Hola, em dic Blanca i sóc voluntària de Creu Roja fa 10 anys. Tinc 62 anys. La meva col·laboració en aquesta entitat és fent visites a domicili. És a dir, vaig a veure gent gran a casa seva. Quan arribo, normalment, parlem. Bé, bàsicament jo el que faig és escoltar. Escoltar el que ells em volen explicar. Perquè són persones, generalment, que viuen soles i el que més necessiten és algú que les escolti, que s'interessi per elles, que tinguis una empatia amb elles. Crec que és una bona manera d'ajudar-les a portar millor la seva soledat. Per mi, com a voluntària, us haig de dir que aquest contacte amb aquestes persones, el compartir les seves vivències, totes les seves històries, m'enriqueix molt, molt com a persona. Crec que el voluntariat té això. Tu dones, però en realitat considero que jo rebo molt també.